utilitzar un terme més comprensiu, marquen, jo crec, un abans i un després. Estem parlant d'Itàlia, que és un país fundador a la Unió Europea, fundador de la Comunitat Econòmica Europea i després de la Unió Europea. I evidentment això marca un canvi cultural, sobretot del que pensa l'electorat italià respecte a la significació, per dir-ho així, que té Europa. I que crec que té a veure, i aquí podrem discutir molt, sobre el fet que s'ha percebut la Unió Europea com un ens incapaç de proveir protecció davant d'un procés de globalització que ha deixat molta gent en situació francament precària i francament difícil, no? Francament difícil. Europa no s'ha visualitzat com un element de protecció, sinó més aviat al contrari, com un element, com un dels elements que posa en dubte, posa en qüestió i posa en risc la seguretat d'alguns sectors importants de població. Això, i aquí faig una cunya molt petita, no? Això tindrà repercussions importants perquè, evidentment, en la reconfiguració de la Unió Europea aquí es buscarà, com és lògic i evident, un soci preferent, fiable i clar, del sud d'Europa, i en aquest moment, diguéssim, l'Espanya de Mariano Rajoy té molts números, no?, de poder jugar algun paper en aquest sentit. No sé si substituint, però en tot cas competint clarament amb Itàlia. Per tant, el primer tema, Europa. El segon tema, jo crec que és l'atur. L'atur, pensem que a Itàlia hi ha un atur que és més contingut respecte a Espanya, és a dir, té percentatges, diguéssim, més baixos, però probablement amb una distribució territorial més desigual. És a dir, tenim un sud, en certa manera, que hi ha, en el qual hi ha unes taxes d'atur sensiblement més altes, no? I si fem coincidir el mapa de l'atur, diguéssim, amb el mapa electoral, veurem que 5 estrelles a on treu més vots són les zones en les quals hi ha més atur. Aquí també hi ha un debat bastant profund sobre aquesta proposta de la renda de ciutadania, dels 5 estrelles, no? Sabeu, ha sortit la notícia fa poc, no?, a Bari, que el dia després de les eleccions hi ha hagut un grup d'aturats que s'han anat a les oficines de la Seguretat Social demanant la renda de ciutadania, perquè dius, bueno, si aquests han guanyat, doncs ens toca obrar. Però més enllà de la caricaturització del tema, no hi ha cap mena de dubte que el moviment 5 estrella ha significat per molta gent a l'atur, no?, una forma, jo ja no diria de protesta, però en tot cas una alternativa. I potser tothom ens hauríem de fer, repeteixo, preguntes bastant profundes, més enllà de l'articulització de la por que ens puguin fer amb un o amb els altres, o de les prudències, no?, que ens impulsen, no?, certs fenòmens polítics, ens hauríem de preguntar per què aquella resposta ha sigut la resposta que l'electorat a l'atur ha comprat, entre cometes, més. Finalment, l'altra qüestió, crec que és clau, fonamental, per explicar aquest vot, és el debat sobre la immigració. El debat sobre la immigració, en el cas d'Itàlia, és un debat, el meu estimat Enric Juliana diu que la qüestió de la immigració per Itàlia ve a ser el que per l'estat espanyol és Catalunya. Un debat recurrent que tu, del qual pot estirar, del qual es pot fer electoralisme, del qual... No? A Itàlia hi ha menys immigrats menys migrants que a Espanya, però tots els índexs i totes les enquestes, diguéssim, indiquen que la percepció de la immigració com a perill i com a manca de seguretat és infinitament més alta. Infinitament més alta. No hi ha cap mena de dubte que dins del resultat de la Lega Nord, hi ha molt d'això. Hi ha un element, diguéssim, que és molt significatiu. Evidentment, juguen un paper molt fort les imatges dels desembarcaments dels refugiats, no? Sabeu, Itàlia es porta, en aquest sentit, de l'arribada dels refugiats, no? I és molt significatiu que de 2016 a 2017 s'han reduït la quantitat de gent que arriba a les costes italianes, però paradoxalment ha augmentat la percepció d'inseguretat derivada de l'arribada de refugiats. No? Hi ha com una mena de... s'ha inflat, en certa manera, la sensació d'invasió, no?, i de
desprotecció. En aquest sentit, evidentment, Renzi, el govern de Renzi havia fet unes apostes merkelianes, en certa forma, és a dir, remarcant la necessitat de l'acollida, del no, etcètera, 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 i probablement aquest és un discurs que no ha pagat electoralment. Hi ha una altra dada, han sortit dos estudis fa poc, un sobre un fet per l'Istat, que diu que actualment a Itàlia hi són 200.000 posicions de treball buides i que s'haurien de cobrir i que tenen professions diverses, que van des d'enginyers fins a peón.